unes 700 persones van passar en algun moment pel Festival Hip Hop Warriors, que es va fer aquest dissabte a dos escenaris, a la sala amb columnes de la fàbrica Llobet Gurí i a la plaça Conrad Prat. Un festival multidisciplinar amb actuacions diverses, entre elles una competició de breakdance. També hi va haver concerts que es van fer a partir del vespre amb grups vinguts d'arreu del país. El Hip Hop Warriors 2016 s'ha desenvolupat amb normalitat, segons els organitzadors, i per això en fan un bon balanç. Intentar que l'Ajuntament de Calella i la gent digui «Ei, hi ha una comunitat important de hip-hop aquí i això es té que mantenir». No a nivell d'un... Ojalà arribem a un nivell d'un screaming festival, no?, o alguna cosa així, que sé que porta molt d'anys, és molt difícil, però el nostre objectiu és mantenir una data a l'any a Calella i intentar mantenir un festival així i cada any anar millor. Gent d'Estats Units, si podem, de França, i millorar-ho sempre. Tot i això, també hi ha hagut polèmica després d'alguns incidents viscuts a la plaça Conrad Prat amb alguns dels assistents al festival. Uns fets que els organitzadors reproven i rebutgen de manera enèrgica. Sigui com sigui, l'àrea de joventut ha demanat responsabilitats als organitzadors d'una activitat que compta amb el finançament de l'Ajuntament de Calella com a proposta guanyadora del pressupost participatiu de joventut.